Molt bona tarda a totes i a tots, bona tarda a tothom. Siguin tots vostès benvinguts al Paraninf de l'edifici històric de la Universitat de Barcelona. Aquesta és la sala en la que allotgem i en la que celebrem els actes més solemnes en la litúrgia acadèmica i, per tant, com no pot ser d'una altra manera, és el lloc on celebrarem el solemne acte de graduació del grau de seguretat de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, un centre adscrit a la Universitat de Barcelona i d'una significació rellevant. De manera que moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquest, insisteixo, solemne acte i sense més preàmbul, doncs, l'iniciarem. De manera que és un plaer atorgar la paraula a la senyora Amanda Pacheco d'aquesta promoció en representació dels estudiants. Li prego assisteixi al faristol, sisplau. Rector, conseller, degà, alumnes, professors, companys de promoció, senyors, senyores, amics. Estem aquí avui, després de 4 anys, per celebrar el final de l'etapa universitària que hem compartit. Una etapa que va començar al setembre del 2018 i que de ben segur ens ha ensenyat moltes més coses de les que ens esperàvem. Hi ha diferents motius pels quals cadascun de nosaltres va escollir aquesta carrera. Alguns atrets per assignatures que sonaven a dret, altres per les assignatures més properes a la criminologia o a la ciència política, altres trobaven una transversalitat de coneixements que consideraven més que interessant, inclús els més pragmàtics van valorar el fet que es tractava d'una carrera relativament nova, en la que no teníem una infinitat de promocions per damunt i que naixia per algun motiu. També hi ha d'altres que no van entrar a la seva primera opció i es van quedar amb nosaltres. Sigui com sigui, aquí ens vam retrobar tots i amb les nostres expectatives, però també amb les nostres pors i els nostres dubtes. Aquesta transversalitat de la que acabo de comentar és la que ens ha permès a dia d'avui seguir formant-nos i especialitzar-nos en molts diversos àmbits, com per exemple la mediació, la gestió ambiental, relacions internacionals, l'estudi de perfils criminològics. Durant aquests anys hem après moltes coses, a referenciar gràcies al Roger López Ayala, a escriure ràpids els apunts gràcies a la velocitat comunicativa de l'Anaïssa, que és la nostra padrina, a reclamar i no pagar les olives dels restaurants gràcies al Carles García, a que no tot és blanc o negre gràcies a la Isabel Viola. Hem tingut professors que ens han fet apassionar-nos per matèries i temes que no hauríem imaginat mai i que ens han acompanyat en aquest recorregut oferint el millor d'ells. Pel camí, alguna cosa inesperada va donar un gir al nostre dia a dia. Va arribar la pandèmia i amb ella van canviar els nostres hàbits i vam començar a valorar coses que ni pensàvem. I des d'aquí vull aprofitar per agrair l'esforç que va haver de fer tant la universitat com els professors per tal d'adaptar-se a aquesta nova situació el millor que vam poder. En els temps online ens vam acostumar a fer les classes des del llit, a veure per la càmera a les 9 del matí la cara del Bruno ben arreglada, a aguantar la por que la plataforma de l'ISPC es pengés enmig d'un examen, els problemes tècnics a l'hora de compartir pantalla, i és per aquest motiu i per molts altres que avui hem de recordar i agrair a tota aquesta gent que ens ha acompanyat en aquest camí. Em refereixo als professors, al personal d'administració que ha hagut d'aguantar la nostra impaciència respecte als tràmits, al personal de neteja, el del bar, la biblioteca, els professors d'anglès, etc. Aquí hem crescut, sortim d'aquest espai sent més grans, sentint-nos més segurs, amb nous amics que espero que siguin per sempre i amb moltes ganes i il·lusió de noves etapes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Pacheco, per la seva intervenció i ara és un autèntic plaer i un honor per mi donar la paraula per impartir la darrera lliçó d'aquesta promoció al rector i mestre, el doctor Tugores, que impartirà la conferència Els reptes de la seguretat en temps de pandèmia i de guerra. Rector. Moltes gràcies, rector magnífic de la Universitat de Barcelona, honorable conseller, secretària general del Departament,
Interior, degà de la Facultat de Dret, autoritats, professorat, estudiants, ja graduats, familiars i amics. És per mi un honor i una satisfacció haver estat convidat a impartir aquesta lliçó de final d'estudis a la vostra 5a promoció del grau en seguretat, per diverses raons. I la primera ha de ser recordar que va ser amb vosaltres que vaig compartir a partir del març del 2020 a la signatura de nous riscos transnacionals aquell sotrac que va ser passar en 10 minuts, en 10 segons, de la docència presencial tradicional a la docència virtual. Pels que tenim una certa edat, haver de canviar en molt poc temps, a fer servir instruments com el Blackboard, que abans del 14 de març eren per mi absolutament desconeguts, i constatar que 10 dies després el fèiem servir en tota naturalitat, com si portéssim tota la vida. Vàrem posar en funcionament les guies docents complementant els tradicionals apunts de les classes presencials i fèiem servir els aplicatius del campus virtual ja pel 20-25 de març amb una naturalitat i una presència quotidiana que, insisteixo, els que tenim una certa edat ens va sorprendre i fins i tot, ara per ara encara estic admirat. Per tant, compartir amb vosaltres aquella experiència del mes de març i el que va venir després, però sobretot el gran canvi del mes de març del 2020 va ser una experiència singular i estic per això especialment satisfet de coincidir amb vosaltres en aquest moment tan important a la vostra trajectòria acadèmica i vital. Però també és un honor i una satisfacció que tot el que està passant, que les noves realitats ratifiquin amb escreix l'encert de posar en marxa una titulació com el grau en seguretat. Vaig poder participar en algunes consultes prèvies, el 2012, 2013, poc abans de la seva implementació del grau, el 2014, i permeteu-me recordar i fer públic quin va ser l'argument que vaig fer servir quan em van demanar opinió per insistir en que tenia tot el sentit del món posar en marxa un grau en seguretat, que hi havia una demanda creixent de professionals en temes de seguretat. I l'argument economicista, com no podia ser d'una altra manera, és el següent. El Tractat de Roma, que en 1957 va crear la Comunitat Econòmica Europea, l'embrió del que és avui la Unió Europea, el Tractat de Roma, 1957, un dels documents jurídics i polítics més importants del segle XX, el Tractat de Roma parlava 9 vegades, 9 cops, de seguretat. 35 anys després, el Tractat de Maastricht, que va crear l'euro, contenia no ja 9, sinó 70 referències a seguretat. I l'any 2006, quan el Tractat de Lisboa va aprovar els textos refosos i el Tractat de Funcionament de la Unió Europea, la paraula seguretat ja sortia 131 vegades. 9 cops el Tractat de Roma, 70 vegades el Tractat de Maastricht, 131 vegades el Tractat de Lisboa. En pocs temps, en poques dècades, s'havia multiplicat per molt i entre el 92, entre Maastricht i Lisboa, s'havia duplicat el nombre de referències a la seguretat. Hi havia la percepció que els temes de seguretat ocupaven llocs cada vegada més centrals a la nostra societat. El crescendo de presència de les preocupacions per la seguretat era absolutament nítid. I des del Tractat de Lisboa, 2006, fins a l'actualitat, aquest crescendo ha continuat de manera exponencial. Avui en dia es reconeix de manera unànime que la noció de seguretat ha esdevingut una noció tan polièdrica com omnipresent. I això té per vosaltres una primera important implicació. El valor del vostre títol de graduats i graduades en seguretat s'ha incrementat de forma més que notable els darrers pocs anys. Fins i tot, si m'apureu, des del moment en què en 2018 vàreu haver de fer la preinscripció triant aquesta titulació. I potser alguns de vosaltres, en triar el grau en seguretat, vareu haver d'explicar o fins i tot de convèncer familiars, amics i coneguts
de per què fèieu aquesta opció, una opció llavors minoritària, una opció que llavors podia semblar fins i tot exòtica. El vostre primer any a la universitat, 2018-2019, va testimoniar l'ascens de nous riscos, com la guerra comercial entre els Estats Units i la Xina. I en 2020, en l'assignatura de riscos transnacionals que varen compartir, recordareu que estudiàvem a classe si els informes sobre riscos globals del World Economic Forum havien menystingut els problemes de seguretat en l'àmbit de la salut globals i els temes dels riscos mediambientals tenien ja un reconeixement de primera línia, com els de ciberseguretat. I encara que els llistats del 2020 sortien riscos com els temes geoestratègics, energètics, utilització d'eventual d'armes de destrucció massiva o els subministraments alimentaris, tot això el 2020 encara semblaven referències molt llunyanes i llavors era impossible, no eren capaços de preveure que el 2022 aquests temes de seguretat energètica, de seguretat alimentària, de ciberseguretat, els riscos, esperem que no, d'una eventual utilització d'armes de destrucció massiva, han guanyat presència i, per tant, aquest crescendo dels temes de seguretat que s'havia anat incrementant en les dècades anteriors, des que vosaltres vareu començar els estudis de grau fins a l'actualitat, la importància d'aquests temes s'ha fet cada vegada més gran. I per això insisteixo, el valor, el reconeixement social, la utilitat social dels estudis de seguretat que he cursat s'ha vist revaloritzada per tots aquests esdeveniments i cal ser conscient que això és un actiu que potser l'any 2018, quan va començar, no era fàcil preveure. Els economistes parlem sovint, potser massa sovint, d'eficiència i competitivitat. I segurament continuarem fent-ho. Però una de les persones amb més responsabilitats econòmiques, la senyora Lagarde, presidenta del Banc Central Europeu, fa poques setmanes, quan va haver de resumir quines lliçons deixaven els esdeveniments recents, guerres comercials, pandèmies, guerres, el que va resumir la senyora Lagarde va ser dir que clarament calia complementar les exigències de l'eficiència amb els requeriments de la seguretat. Mecanismes globals, quan vam estudiar la globalització, s'havia prioritzat buscar fonts de provisionament barates i això s'ha vist sacsejat per friccions comercials, per accidents naturals, per urgències sanitàries o tensions geopolítiques que han revaloritzat nocions com seguretat, diversificació, resiliència. Els darrers anys, guerra comercial, pandèmia, guerra, hem après que no podíem donar res per garantit. Avui sabem, per exemple, que per treure profit de la sofisticació tecnològica, que òbviament millora l'eficiència, però també accentua les fragilitats i dependències, per treure aquest profit de la tecnologia necessitem, com a prerequisit cabdal, assumir i gestionar els reptes multidimensionals de la seguretat, la qual cosa requereix professionals qualificats. En els darrers anys, els principals organismes internacionals, el Fons Monetari, l'OCDE, així com els més destacats think tanks a escala global, treballen en la formulació de nous índexs de riscos, de fragilitats, d'amenaces. La setmana passada, la senyora Georgieva, directora del Fons Monetari Internacional, obria la conferència anual del Fons Monetari del Banc Mundial amb una xerrada, amb una conferència, el títol de la qual era Navegar per un món amb més fragilitats. I això continuarà. Fa un parell de mesos, el Banc Internacional de Pagaments de Basilea triava com a títol per al seu informe anual Sense respir, sin respiro. La nostra generació no tenim pausa entre guerres comercials, pandèmies, guerres militars, les implicacions energètiques i geoestratègiques que són clarament conegudes. I això porta a l'evidència que avui en dia les empreses privades, les corporacions i les entitats públiques necessiten especialistes, professionals en seguretat, com a mínim al mateix nivell que els tradicionals càrrecs de director de màrqueting, director de finances, director de comunicació o director de logística. Les corporacions
privades i públiques del segle XXI, de la tercera dècada del segle XXI, necessiten un cap de seguretat en alta qualificació al mateix nivell, insisteixo, com a mínim, que el cap del director de màrqueting o el director de finances. Avui i aquí estem al moment i al joc de constatar, per tot això que estic intentant resumir, de constatar que la vostra expertise en seguretat té més valor individual i col·lectiu que mai. Us trobeu, com deia el rector en la presentació de l'acte, us trobeu al Paraninf de la Universitat de Barcelona. Us trobeu al cor de l'edifici que representa el compromís del país amb el coneixement. I aquesta no és una referència genèrica buida. Fa pocs dies, a la inauguració oficial de curs, el rector Guàrdia ens recordava que enguany fa 150 anys que es va fer la primera inauguració de curs a aquest edifici històric, que s'havia començat a construir una mica abans, quan l'expansió demogràfica, social i econòmica de la ciutat de Barcelona va obligar a sortir de les muralles. I fa més de 150 anys la ciutat va prendre la decisió de que el primer edifici que es construiria fora de les muralles, a la nova i àmplia Barcelona, a la Barcelona de l'Eixample, seria l'edifici de la universitat, aquest edifici. No obstant, requerien llavors, com requereixen ara, noves adaptacions de la nostra institució, la universitat, que porta molts segles, però que llavors i sempre ha estat i vol estar a l'alçada dels nous reptes. És cert que la universitat va néixer al segle XI, amb estudis bàsicament de l'àmbit jurídic, a Bolònia, de medicina, a Montpellier, del que avui anomenaríem humanitats, a París. Però també és cert que la universitat, i d'aquí va el nom, Universitas, ha anat integrant les demandes de formació, les demandes de coneixement que la nostra societat li feia arribar al currícula, als plans docents, als plans d'estudis, a les titulacions universitàries. Teniu clarament un exemple històric darrere de vosaltres. Aquest quadre gran que teniu darrere de vosaltres, Junta de Comerç, Junta de Comercio, mostra com ja al segle XVIII la societat civil va fer arribar la demanda de noves titulacions, belles arts, navegació, nàutica, no surten aquí, però també botànica, química. Tot això va ser incorporat a la universitat. I un quadre semblant, si posés en lloc de Junta de Comercio, posés Institut de Seguretat Pública de Catalunya, seria també adient per veure com la iniciativa, en aquest cas del Govern de la Generalitat, de fer arribar la demanda d'una formació al màxim nivell acadèmic de titulat universitari en seguretat, també va ser acollida i ben acollida per la universitat, mitjançant l'inscripció operativa a partir de l'any 2014 de l'Institut de Seguretat Pública, la vessant acadèmica, escrit a la Universitat de Barcelona, a la universitat. En resum, quan la societat llança noves demandes de professionals en seguretat, per exemple, quan s'amplien els horitzons del que la nostra societat necessita, els poders públics, la societat civil i la universitat col·laboren de forma constructiva per donar respostes a l'alçada. Aquesta dinàmica de cooperació és la dinàmica d'èxit i avui el paper més àmpliament reconegut dels professionals, dels experts en seguretat, com vosaltres, és l'evidència d'una aposta reeixida, començada l'any 2014 amb el grau en seguretat a la vinculació entre l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya i la Universitat de Barcelona. I d'aquesta cooperació, vosaltres, els titulats, els graduats i graduades en seguretat, sou els principals receptors i protagonistes. Avui també és el moment de reconeixements i d'agraïments. I en primer lloc us hem d'agrair a vosaltres, els nous graduats, els esforços i la feina ben feta durant 4 anys en què heu hagut de superar tot tipus d'entrebancs, pandèmia inclosa. Enhorabona, doncs, per una tasca culminada amb èxit i que reverteix no tan sols la vostra individual millor qualificació acadèmica i professional, sinó també a la provisió a la nostra societat d'uns professionals que la nostra societat, pels motius que he comentat, necessita més que mai.
Però a banda d'agrair-vos a vosaltres els esforços i de reconèixer l'èxit en acabar aquesta titulació, també és el moment de reconèixer i agrair moltes coses a moltes persones i institucions. L'Amanda feia referència a la seva intervenció. Moltes persones us han donat suport als estudis, des del professorat, encapçalat els darrers anys de manera magistral pel doctor Josep Baqués, fins al personal d'administració i serveis i de totes les tasques de suport necessàries perquè funcioni una institució. Persones liderades per la Marta, per la Meritxell, i així com el conjunt de l'entorn que subministra l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. I també, cal dir-ho, avui és el moment de reconèixer i agrair el suport que heu rebut dels vostres familiars, dels vostres amics, sobretot dels vostres pares, que de tantes maneres, visibles i invisibles, explícites o silencioses, us han donat suport també durant tots aquests anys d'estudis universitaris. Només quan vosaltres, joves graduats, sigueu pares, podreu entendre l'abast i la dimensió de la gratitud i reconeixement que deveu als vostres pares també per això. Una consideració final per acabar aquesta intervenció. Observeu el quadre central, darrere de vosaltres el quadre central. A la dreta del públic, el quadre central. El quadre central representa el moment en què l'any 1450, el rei Alfons V el Magnànim accedeix, en aquest moment, aprova la petició dels representants de la ciutat de Barcelona per crear un estudi general, per crear la Universitat de Barcelona. 1450. Es crea, i està aquí representat per sempre el Paraninf, es crea la Universitat de Barcelona, però farà 600 anys. En rebre el vostre títol acadèmic de la Universitat de Barcelona, vosaltres esdeveniu hereus d'una tradició de molts segles. Esdeveniu hereus d'una feina al servei de la nostra societat i de les seves necessitats canviants i canviants demandes. En rebre un títol de la Universitat de Barcelona, preneu, doncs, un relleu i una responsabilitat de primer ordre. És per vosaltres un honor i un reconeixement dels esforços que heu realitzat rebre aquest títol, per descomptat. Però rebre aquest títol, us prego que no oblideu mai, rebre un títol de la Universitat de Barcelona, 1450, és també l'assumpció d'un compromís de qualitat i servei al que estic del tot convençut fareu honor amb escreix. Moltes gràcies. Moltes gràcies, rector. I és el moment ara, doncs, el moment del lliurament de diplomes, de manera que prego a la senyora Meritxell Calatayud que assisteixi al faristol per fer la lectura dels noms. Álvar Albertón Blázquez. Pau Asnar Peig. Adrià Berruezo Viadé. Raúl Calderón Cañadillas.
Ingrid Carbonell Fuentmayor. Bruno Carreras González. Talía Clemente Pineda. Alba Colomé Sanchís. Ariadna Díaz Chicharro. Adrià Fernández Brugada. Javier Fernández Laborda. Iona Gama Guart. Àlex Guerrero Maneus. Josep Laborda Caparrós. Eloi Martínez Soler. Irene Méndez Lara. Pol Montferrer Jurado. Mireia Navarro Ràfols. Dídac Ortiz Fuertes. Amanda Pacheco Rajadell. Yamilep Palop González. Joan Pinyol Rutllan. Marc Robledo Sunyer.
Martín Rodríguez Alonso. Àlia Ruiz Soler. John Sierra Ludenya. Sergi Bagui Garcia. Enhorabona a tots els egressats i egressades en els quals avui reconeixem el mèrit del seu treball i el reconeixement del seu esforç, de manera que, insisteixo, felicitats, enhorabona per aquest reconeixement. Anem, doncs, a la part final del solemne acte i, per tant, és un immens honor cedir la paraula a l'honorable conseller Joan Ignasi Elena, conseller Interior de la Generalitat de Catalunya. Conseller. Moltes gràcies. Molt agraït, rector, magnífic també el rector doctor Tugores, i he de dir que quan després de parlar ell jo crec que el que a mi em correspondria és dir ja està dit, però em correspon també dir unes paraules i amb rubor després de les seves intentaré dir algunes coses, també degà de la Facultat de Dret i la secretària general, directora, vicerectora i tant a la Marta Roca com a la Txell, com a tot l'equip que heu estat treballant, a tots vosaltres, doncs moltes gràcies. I en Josep Baqués, que no hi és i que bé, tornarà i aquí estarà. I li agraïm molt que ha estat ànima i impulsor i molt rellevant amb tot el que ha estat aquest projecte del grau. I per tant el tenim molt present tots i segur que tots vosaltres especialment i molt particularment segur que el teniu molt present avui. El doctor Tugores ha dit una cosa que em sembla que és fonamental, que és molt impropi dels temps potser que vivim ara, de la immediatesa i d'oblidar fàcilment el passat. Som deutors del nostre passat i dels que han fet possible que les coses avui siguin. I deia un president francès, un vell president francès, en François Mitterrand, deia que oblidar el passat, oblidar la tradició, oblidar d'on venim, és fer, deia ell, el gest idiota del suïcida. És a dir, oblidar d'on venim i de què som deutors t'encamina cap a un futur segur que equivocat, perquè perds les bases, el fonament del que som avui. I el reconeixement d'on venim i de per què ha estat possible les coses és molt, molt, molt rellevant. I en aquest cas, a tots els que han fet possible aquest grau, però com molt bé deia ell, vosaltres avui sou graduats d'una universitat que no són 4 parets meravelloses només, sinó que és el bagatge, la història d'una ciutat, d'un país, de milers de persones que han posat en el centre de la seva vida el coneixement, la llum i la raó al servei d'enriquir-nos col·lectivament. I per tant em sembla molt rellevant posar l'accent en això. Venim d'un passat i devem i en som deutors del passat dels que han fet possible les coses. Avui sou graduats i és gràcies a això, al treball, ves, com tantíssimes coses, com gairebé tot, és gràcies al treball, a l'esforç, a l'entusiasme, i crec que és
necessari reconèixer-ho, no? Reconèixer-ho i posar-ho en valor. També les coses no neixen d'un tuit, ni neixen d'un Insta, ni neixen d'un YouTube, un youtuber, no? Sinó que està molt bé, són instruments interessants al servei, però són instruments, no són el fi. La fi és el coneixement, el que tens aquí dintre i el que vas adquirint i assolint amb l'esforç i amb el treball. I per tant, aquest reconeixement al vostre treball i al vostre esforç. I també a les persones que teniu al voltant, les famílies, els amics, l'entorn, que també han estat a vegades víctimes passives del vostre esforç i per descomptat sempre gent que us ha animat a seguir en moments segur de dificultat. Per nosaltres, a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, la secretària general que m'acompanya del departament era fins abans d'ahir la seva directora. Per nosaltres és un privilegi. Nosaltres tenim l'ambició de ser un centre de coneixement en seguretat. I a més de ser l'escola de formació de la policia, l'escola de formació de la nostra policia, de la policia de Catalunya, de les policies locals, també dels serveis d'emergència del nostre país, tenim aquesta vocació de ser-ho. I en aquest sentit el grau ens dona aquest plus i aquesta capacitat d'esdevenir aquest centre de coneixement. I això és possible gràcies a una aliança generosa i magnífica amb la Universitat de Barcelona, a la que sempre que tinc oportunitat de fer-ho agraeixo, perquè em sembla que en som d'autors també d'aquest compromís i per tant estem molt i molt satisfets. I tenim el compromís i la vocació a més de treballar i de ser un centre de coneixement de la seguretat no només en l'àmbit públic, sinó també en l'àmbit privat, perquè també hi ha la seguretat privada en el nostre país. Avui ens acompanya l'Anaïssa, que em sembla que a més està bastant vinculada a la vostra promoció i per tant també agrair-li amb ella el compromís del seu entorn. I avui ens acompanya també la inspectora Escudé, portaveu del cos i membre de la prefectura del cos de Mossos d'Esquadra, que expressa aquest compromís de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya amb la seguretat i amb la seguretat pública i privada. Sovint la seguretat sempre s'ha entès en el passat com quelcom reactiu a una situació concreta i com ens recordava el doctor Tugores va molt més enllà. Estem parlant que seguretat també és mediació, és conciliació, és acompanyament i a més parlem de molts àmbits de la seguretat, l'alimentari, l'industrial, el comercial, el de la salut, l'ambiental, la ciberseguretat, que és un repte que se'ns planteja, almenys els cossos de seguretat públic del nostre país i privat també, que és on neixen i creixen més els delictes i la inseguretat i la vulnerabilitat de moltíssima gent, la seguretat energètica, és a dir, és polièdrica aquesta necessitat de treballar. I per tant, el coneixement científic elaborat amb aquesta mirada holística i polièdrica que dona el grau, em sembla que és essencial, determinant per fer bé les coses. I anem evolucionant i estem ja amb una promoció a la 5ª, són 242 graduats ja. Anem farcint el país de gent molt solvent al servei de la seguretat i enguany 49. I deixeu-m'ho subratllar, i una tercera part sou noies, sou senyores, sou dones, i em sembla que també que la seguretat deixi de ser un patrimoni de la meitat de la població, em sembla que és molt positiu. I us deia, seguretat pública i seguretat privada, i un projecte de formació integral i que alhora cada vegada intenta anar millorant amb un esforç que feu tots els que esteu en l'entorn del grau d'intentar anar fent pràctiques i anant a les empreses i tenir més presència per anar aprenent no només la formació teòrica sinó també la formació pràctica. Em sembla que són 60 convenis ja que hi ha amb diferents empreses per poder-vos anar integrant. Doncs seguirem en aquesta línia perquè ens sembla que és un bon camí. I dues coses més per acabar. Feminització del sector, molt fonamental, molt important. L'Anna fa així perquè ho anem parlant molt de la necessitat de feminitzar també la seguretat privada, costa molt i ella hi posa, ja us asseguro,
moltíssima energia per fer-ho possible. Des de la institució, des del govern de la Generalitat, ho fem amb determinació, a vegades amb dificultat, però sense defallir, i seguirem en aquesta direcció, perquè facis el que facis sempre has d'intentar representar a la societat a la qual serveixes, i en aquest sentit t'has de semblar amb ella, perquè si no, no la serveixes bé. I finalment dir-vos només una darrera cosa, i és que en tots els que estem aquí, professionals, representants polítics, sempre ens ha de guiar només una cosa, i és que la seguretat és garantir drets i llibertats de la gent, que això és molt, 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 molt important, i particularment dels més vulnerables, perquè són els qui més necessiten de tots nosaltres per tenir garantit aquests drets i llibertats. I aquesta ha de ser la guia que inspiri, que informi la vostra vida professional. N'estic convençut que serà així, perquè això és el que heu viscut, diguem-ne, en el grau, i segur que és el que s'us ha transmès per part dels vostres mestres. Moltíssimes gràcies a tots, particularment a la universitat i al seu rector. Gràcies. Moltes gràcies i anem a la darrera intervenció, de manera que, honorable conseller, rector, degà, secretari general, vicerectora, directora, senyores, senyors i nous titulats i titulades. Molt bona tarda de nou i, com deia al principi, gràcies per estar aquí aquesta tarda amb nosaltres. Vostès no se n'adonen perquè estan mirant cap a la taula, això ho explico cada vegada que tenim un acte acadèmic, però en el transcurs de l'acte hi ha gent que entra al Paraninf encuriosit pel que s'està celebrant a dins i per tant els haig d'advertir que som testimonis silents d'un grapat de fotografies de turistes i de gent encuriosida. És molt probable que aquestes persones, quan entren al Paraninf i ens veuen a tots nosaltres, es preguntin què estem fent. Què se suposa que fa un grup de persones adultes, alguns passant calor, en un acte d'aquestes característiques? Jo que tinc el privilegi i l'honor de representar la Universitat de Barcelona en aquests moments, doncs els haig de dir que aquest acte té diverses lectures. I faríem malament en quedar-nos només en la lectura superficial o més senzilla, en el que, també és cert, reconeixem la finalització dels estudis i la graduació dels nostres nous titulats. És cert que celebrem la finalització d'exàmens, de dies i de nits per acabar treballs, d'angoixes per un determinat tema, per arribar tard, per no arribar d'hora, per activitats acadèmiques que el professorat estableix amb tota la bona voluntat del món, però que els estudiants sempre reben com una càrrega feixuga. És cert que tot això, en aquesta fase, ha acabat. Però insisteixo, faríem molt malament d'interpretar aquest acte acadèmic com un acte de finalització, en el sentit literal del terme. Perquè aquest també és un acte, el doctor Tugores ha fet referència, i el conseller també n'ha fet, és un acte en el qual hi ha una sèrie de valors que d'una forma automàtica queden incorporats en el bagatge personal de tots vostès. I per tant, més enllà d'un acte de finalització, aquest és un acte de reafirmació de valors universitaris. N'hi ha molts, perquè ser universitari no surt gratis, sinó que implica assumir un determinat rol en una societat complicada i difícil com és la nostra. En el seu cas, a més, perquè la seva disciplina científica està connectada amb allò que els humans ens agrada mantenir, que és la seguretat. El que pitjor porta a l'ésser humà és la inseguretat i la incertesa. A mi em toca, insisteixo, recordar-los alguns d'aquests valors que justifiquen el que avui estem fent aquesta tarda en el Paraninf. I potser si n'haig de triar alguns, em quedo amb els tres que em sembla fonamentals per identificar el que estem avui celebrant. El primer terme, el primer valor, és molt senzill, és confiança. Aquest és un acte de confiança.
que s'endega quan els pares i mares de tots vostès fan confiança a una universitat com la nostra, em permetran que em refugi en la universitat, per identificar com la nostra responsabilitat institucional els transforma. I els transforma d'una forma indefectible. Mai tornaran a ser els mateixos. Confiança que nosaltres el professorat depositem en vostès perquè els hi atorguem el nostre coneixement. Confiança perquè sabem que aquest coneixement serà aplicat en funció de la seva disciplina i a la cerca de la millor manera de transformar la societat. Confiança, en definitiva, perquè del que es tracta és d'empoderar-los a tots vostès amb les eines més potents que té l'ésser humà. De manera que aquest és un acte de confiança col·lectiva, que implica en les seves famílies, implica en el professorat i en els responsables, en aquest cas de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, i evidentment a vostès. El segon valor que està sobre la taula també s'ha dit, però és important que el reconeguem, és el de compromís. Perquè a partir d'avui vostès no poden deixar de ser el que són, que són titulats i titulades en la seva especialitat i segon, universitaris. Els escuts que porten en aquesta beca no són gratis. Representen una sèrie de valors que tenen l'obligació de transportar de forma contundent i efectiva la resta dels seus dies. Són valors que no caduquen, són valors que no cedeixen, són valors que no es concedeixen, són valors que vostès avui públicament assumeixen el compromís de fer-los efectius. I per tant, insisteixo, més enllà de la finalització, que és cert, assumeixen també el deure del compromís. I finalment hi ha un darrer valor que no resisteixo a recordar-los, que és el del coneixement. 3 Ts: compromís, confiança, compromís i coneixement. I aquest és fonamental, perquè l'Institut de Seguretat Pública i la institució, la Universitat de Barcelona, amb la seva generalitat en el seu conjunt, els ha dotat de la vacuna més potent que té l'ésser humà per fer front al futur, el coneixement. Tenen l'obligació de posar-lo com a resposta als moments de dubte i incertesa que també viuran, a les dificultats que els sorgiran, als problemes que hauran de resoldre, a decisions que hauran de prendre i a dificultats complexes que posaran a prova el seu coneixement. La institució els ha donat confiança i els hi ha atorgat aquest coneixement. I tenen el compromís, insisteixo, d'usar-lo de forma eficient i efectiva. Això vol dir que han de defugir de la banalitat, de la mediocritat, de la mentida, de la banalitat amb l'anàlisi dels fets. Han de ser curosos, rigorosos, serioses, metòdicament impecables, perquè aquesta és l'obligació que avui contrauen, posar el coneixement com a criteri de guiar la vida privada i la vida pública. Aquest és el tercer compromís, és el tercer element, és el tercer valor que avui estem posant a sobre de la taula, a més de celebrar la finalització d'uns estudis. Nosaltres estem orgullosos de vostès. Sabem que aquests valors els hem posat en les millors mans possibles i sabem també que seran fidels en la seva responsabilitat. Si no ho fan, els hi recordarem. Si no compleixen el pacte no escrit, els ho recordarem. Si no són curosos en mantenir i cuidar aquesta responsabilitat, els ho recordarem. Des de 1450 ho estem recordant, promoció rere promoció.
però estem orgullosos de vostès, perquè sabem perfectament que seran perfectament responsables de portar a bon terme els objectius vitals que avui col·lectivament assumim i que vostès col·lectivament assumeixen. A més, que tinguin llarga vida, que la gaudeixin intensament. La vida sense passió és una oficina. Recordin que sempre seran universitaris i universitàries, que no se'n desfà, que no es desprèn, que no caduca. Siguin ciutadans i ciutadanes lliures, que ningú els digui quan, ni com, ni el què pensar, perquè vostès, quan decideixin, hauran posat el criteri de la ciència i del rigor per davant, l'interès del públic, el personal i el compromís col·lectiu, els interessos de baix nivell. Això, nous agressats i agressades, vol dir ser universitari. Moltes gràcies a tots vostès per estar aquesta tarda amb nosaltres i contribuir encara més a la solemnitat d'aquest acte. Gràcies, conseller, per estar amb nosaltres i compartir l'espai acadèmic que implica l'acte de graduació. Gràcies, degà, gràcies, rector, gràcies, secretari general i a tot el personal de l'institut. Insisteixo, a tots vostès també, per ajudar-nos a arrodonir un solemne acte de graduació. Moltes gràcies a tots i a totes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, són vostès molt amables i ara per tancar l'acte els prego que de peus escoltem el Gaudeamus. Gaudeamus Igitur, Juvenes sum sumus. Gaudeamus Igitur, Juvenes sum sumus. Os iucundam juventutem, os molestam senectutem, nos habebitumus, nos habebitumus. Ubi sunt qui ante nos, in mundo fuere. Ubi sunt qui ante nos, in mundo fuere. Superos, os civis videre, os civis videre. Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membrum quodlibet, vivat membras quodlibet, semper sit in flore, semper sit in flore. Moltes gràcies a tot el personal de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya per l'organització d'aquest acte. Sembla molt fàcil, però els puc assegurar que no ho és gens. Gràcies al nostre gabinet de protocol, perquè vostès no els veuen, però sempre hi són i ajuden a que això funcioni com un rellotge. Gràcies al nostre equip d'audiovisuals, que tampoc els veuen, però hi són allà darrere a la peixera registrant. I, per tant, gràcies a tots els que fan possible aquest acte de graduació. I per descomptat, a tots vostès que ens han acompanyat aquesta tarda, moltes gràcies per ser-hi i per fer encara més llarga i més potent la Universitat de Barcelona. Gràcies, doncs, s'aixeca la sessió.